Un carai, s'ha posat la càmera, que comencem temporada. Vinga, vinga, aquí. Benvinguts aquest any a Erasmus Edition. Ja que no sabeu quina és la destinació on més gent va d'aquí a la UAB, Itàlia, Portugal, Estats Units o Equador? Vols saber què és conèixer una nova cultura i gent, millorar l'idioma i viure l'experiència universitària a un altre racó del planeta fent les mateixes assignatures que faries aquí? La UAB ofereix molts programes d'intercanvi a universitats de tots els punts del planeta. No pretendré que hi aneu d'Erasmus? O potser sí? Defineix-me Erasmus amb una sola paraula. Què diries? Adventurous. L'experiència. Independència. Aventura. Selva. Oportunitat. Canvi. Diversitat. Multinacionalitat. Alegria. Viatges. Després. Diversió. Festa. Sí. Passar-s'ho bé. Viajazo. Teniu amics que han anat d'Erasmus? Què us han dit? Les amigues que van tornar fa dues setmanes. Els ha encantat. Sí, que superguai. Sempre l'experiència és bona. I met so many new people from all over the world, also some native people, which is nice. L'experiència de la seva vida, el millor que pots fer. Sí, és superxulo i que hi tornarien a anar demà mateix. Pues que és molt guai, que hi surten molt de festa i que s'ho passen molt bé. Sí, pues el mateix. El mateix? Que, bueno, que sí, és guai, però que ha estudiat. A quin país la UAB ofereix més places per anar? Espanya, sí. França... Anglaterra. Portugal. Jo Itàlia. Sí, Itàlia també. Quants estudiants internacionals hi ha l'any a la UAB? Més de 1.000? 500 persones. 1.000. Si no sé. Més. 10.500. Què dius ara? No és tant. No és tant, no és veia. Quin nivell d'idioma creieu que es necessita per anar? Anglès bàsic. O sigui, si no tens l'anglès, pots anar a Llatinoamèrica o Portugal, Itàlia, França i Grècia. Llavors, com nosaltres no el tenim, anem a Llatinoamèrica. Pidus d'anglès. Doncs dependrà de la universitat de destí. Com més nivell d'idiomes, més possibilitats de plaça. Si no tens el FERS, també pots anar d'Erasmus. Vale. Això no sabia. Això està bé. Això està bé, segur. L'únic que si tens el FERS, per exemple, tens més possibilitats d'anar al lloc on tu prefereixes. Quin és el millor curs per marxar? Comences el primer equip per a saber què és la carrera i després ja te vas. Si és un curs sencer, tercer. Si tens l'oportunitat, te'n vagis tot. Me diria tercer. Que ja tens coneixements suficients de la carrera. De fer gent, i la pressió, de l'últim any, i coses a fer. He dit tercer o quart? Quart, així pots fer les optatives que vulguis, on vulguis. El millor moment és entre el tercer i quart curs. Ho has de demanar amb un any d'antelació. Qualsevol dubte, consulta amb la teva gestió acadèmica. Fins quants mesos es pot estar d'Erasmus? No, jo crec que no, són 4 mesos. Són 6 mesos, no? Entre 4 i 6. No, crec que és any sencer, no? 12, màxim. Has de pagar un import extra per fer les mateixes assignatures que faries aquí? Per convalidar-les, no? Jo crec. La universitat també a vegades et dona un cert de diners al mes, crec que sí, tia. No pagues cap import extra. No obres la boca. I tu pagues la matrícula de la UAB i llavors ja se't convalida amb l'altra universitat. I vas a un país que és més car, em sembla que la beca també augmenta. Sí, depèn del país. Bueno, espero que sapigueu alguna cosa més de les que abans ja no sabíeu. La resposta a la pregunta sobre on més gent va d'Erasmus d'aquí a la UAB és... Itàlia. Res, ens veiem al següent capítol, que parlarem sobre els diferents programes de mobilitat. Vinga, adéu! Oh, perfecte!